moment d'obrir la nostra secció del Servei Local de Català i ho fem amb en Jordi Serra. Jordi, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Que ve, doncs, des de fa unes quantes setmanes, acompanyat, avui en aquest cas, d'un alumne. Sí. Sí, molt ben acompanyat, ja ho veus. Amb una alumna meva. Ella està fent ara l'intermedi 3, és la Maria Inés. I és veneçolana, si no m'equivoco. Sí, sóc veneçolana. Maria Inés, molt bon dia, benvinguda. Gràcies, moltes gràcies. De seguida parlarem amb tu, però abans en Jordi, com sempre, té algunes coses per explicar-nos, oi que sí? Sí, explicar més o menys la nostra vida, com ens va i tot això. I ens va bé, però se'ns accelera el ritme perquè ara venen exàmens. Ara han començat el juny, és època d'exàmens. Sí, sí. Ara tot just estan fent selectivitat. Els nois estan fent selectivitat, els adults s'estan preparant per als exàmens, alumnes nerviosos, profes atabalats, etcètera, la imatge típica. On estan encara més atabalats és Andorra, que també estan fent exàmens, exàmens dels nivells, des de l'A1 fins al C2, i estan més atabalats perquè han tingut un increment notable de gent que s'apunta a intentar obtenir el certificat. Ara fa poc, ho comentàvem, s'ha aprovat una nova llei del català, de l'ús de la llengua pròpia i oficial, i això provoca que molta gent necessitarà un certificat de català per assegurar-se la residència a Andorra. Això. Aquest any ja tenen un 17% més d'inscrits a proves que l'any passat, i es calcula que la cosa anirà en augment. Bé, que venen exàmens vol dir també que s'acabaran els cursos aviat, com sempre, com acostuma a passar, per Sant Joan es cremen els apunts i els llibres. encara es fa això? Aquelles coses, suposo que sí. Sí, jo sóc més de conservar-los. Això és perquè les fogueres estan de baixada, ja no n'hi ha tantes com abans, però si no... Pot ser si que no, sigui sí. Això. No, si vols que et digui el que fan els alumnes, una de les coses que fan és mirar de revendre els llibres als nous alumnes que venen al curs següent. Ah, molt bé. Són llibres usats, però estan en bon estat. S'ha de reciclar. I això, ja està, i així s'aprofita. S'aprofita que no estan les coses com per llançar els diners. I tant. Parlant dels nous cursos, ara no ho sabem, no podem dir què passarà al setembre, quina oferta hi haurà, però sí que sabem que ara a l'estiu hi haurà un curs intensiu, un bàsic 1, que és un nivell 0, que diuen els alumnes, per a gent, sobretot per a alumnes estrangers que acaben d'arribar. Si coneixeu algun cas d'aquests, que sapigueu que hi haurà un curs intensiu del 3 al 25 de juliol. L'intensiu vol dir classes cada dia, al matí, de 9:30 a 12:30, i la matrícula serà l'1 i el 2 de juliol. I ho dic perquè ja està venint molta gent a preguntar, i aquests cursos solen tenir molta demanda de gent. Fem més coses nosaltres, a part d'això. A banda de cursos. A banda de cursos, sempre fem activitats complementàries. Ara el Consorci està impulsant un concurs de vídeos per explicar jocs. És un concurs que ja es va obrir fa temps, fa unes setmanes. Vol dir que ara ja s'han presentat candidatures, ja s'han presentat gent que opta als premis. Tot això, el que s'ha presentat, aquests vídeos, es poden veure al canal de YouTube que es diu Tot Joc, si voleu mirar-ho. A Tot Joc trobareu tota una sèrie de vídeos de gent que explica en català com és un joc, per animar a la gent a jugar. I això us ho dic també perquè ara és el període de votació. Si no m'equivoco, fins al 9 de juny podeu votar quin d'aquests en vídeos us agrada més. El concurs té tres premis, hi ha uns premis que els atorga el jurat, però hi ha un tercer premi que l'atorga la gent, votant, fent m'agrada a cada un d'aquests vídeos. Per a la gent que hi participa, doncs, el primer premi és un iPad i vals per comprar llibres a Abacus i un lot de jocs en català, etc. Subscripcions a Filmin, la plataforma de pel·lícules, vol dir que això té dinamisme, no? Està més o menys bullint i ara és el moment. Si voleu veure aquests vídeos i votar-los, endavant a YouTube, al canal
tot joc. Molt bé. I encara alguna coseta més. Recordeu que aquesta setmana al Cine Baix es fa el cicle de cinema africà. Sí. Jo ho he estat mirant i crec que una o dues pel·lícules d'aquestes les podeu veure en català, però n'hi ha unes quantes que es poden veure amb subtítols en català. Per tant, ja ho sabeu. També és una manera de practicar. Una manera de practicar pot ser anar a veure cinema africà, que sempre és interessant. No? Aquests cicles valen molt la pena de llegir. Finalment, a mi m'agrada parlar de noves tecnologies. Moltes vegades hem parlat aquí de coses així. Ara han sortit estadístiques sobre quina presència té el català en les tecnologies del llenguatge. Què són tecnologies del llenguatge? Són tots aquells productes tecnològics que utilitzen la llengua. Per exemple, sistemes de reconeixement de la veu, aquests assistents domèstics d'això. Aparells de traducció simultània, que ara estan molt en boga. Assistents amb veu, com els navegadors del cotxe, que et va dient gira a la dreta, etc. I productes d'intel·ligència artificial que estan centrats en generació de text. Tant oral com escrit, et poden crear un text en l'idioma. Bé, en tot aquest panorama de tecnologies del llenguatge, en un any el català ha passat de figurar en el 40% dels productes, ara figuren el 60%. O sigui que la majoria d'aquests productes, i estem parlant de 259 productes que hi ha al mercat, la majoria els podeu trobar en versió en català. En algun d'aquests productes, com els de reconeixement de la veu, la presència es quadruplica. Hi ha, a més, alguna vegada ho hem parlat, un projecte que es diu AINA, un projecte de reconeixement de la veu, que està servint com a base per elaborar molts i molts productes tecnològics que utilitzen el reconeixement de la veu. Això, com que s'ha fet amb una visió a llarg termini, permet de preveure que els pròxims anys hi haurà un augment encara molt més gran de productes tecnològics en català. L'ús del català sempre és un repte a tots els àmbits i ara hem d'incloure no només les noves tecnologies, que ja fa anys que les estem fent servir, sinó això, les noves tecnologies, no? Tota sí, les intel·ligències artificials. Si sabessis el que costa distingir quan un alumne et presenta un treball fet amb intel·ligència artificial. Doncs és el present, ja no és el futur, que es deia abans, ara és el present i hem de viure amb això. I tant que sí. Doncs res, ens anirem adaptant, no? Sí, no? Adaptar-se o morir. Això diuen. Sí, no. Pel que fa a la llengua catalana, està fent un esforç important per adaptar-se a tot això. No tot és negatiu. Anem ampliant l'àmbit amb moltes coses. Molt bé. Doncs ho dèiem a l'inici de la secció. Avui ens acompanya la Maria Inés, una alumna veneçolana. Sí. Maria Inés, quan fa que estàs aquí a Catalunya? Ja fa 5 anys que estic aquí a Catalunya. Ja fa 5 anys, com 5 si fos anys. Molt. Molt, però va venir la pandèmia. Encara que jo vaig anar a unes trobades d'acollida i no puc anar més perquè ha vingut la pandèmia. Clar, sí. Et va enganxar al mig, sí, no? Sí. Però amb els alumnes estrangers passa una cosa curiosa, i és que la immensa majoria d'ells en recorden exactament el dia i el mes i l'any que van arribar. Totalment. Que van arribar aquí, sí. Totalment. 23 d'octubre del 2019. Caram. Sí. Caram. Sí. Com és que et marca tant aquesta data? Perquè en el teu cas... Per què vas venir aquí? En el meu cas, els meus fills van vivir aquí a Catalunya i jo he decidit venir per estar amb ells. Per estar amb ells, sí, molt bé. Sí. Encara que podia obtenir la nacionalitat espanyola perquè el meu cognom és d'origen sefardí. Hi havia una llei, diguem, una llei o un decret que deia que
podíem obtenir la nacionalitat espanyola. Uh-huh. Encara que un mes abans de venir aquí a Catalunya, he començat la meva aplicació per obtenir-la. Uh-huh. I l'he obtingut al 2021. Uh-huh. Molt bé. Sí. Maria Inés, això del català com vas començar? Amb aquest grup d'acollida? No precisament en aquestes trobades. Uh-huh. Jo he començat perquè a mi m'agraden moltíssim els idiomes. Uh-huh. Això és un gran què, ja. Oi? És un bon inici. Sí, i també perquè jo sóc una persona molt curiosa i m'agrada saber tot el que està passant al mm. meu costat, davant de mi, darrere. Encara que jo, immediatament que he vist l'oportunitat de fer un curs, m'he inscrit i aquí estic. Molt bé, molt sí, bé. Sí, sí. La teva sí. primera presa de contacte amb el català, quina va ser? Ho recordes? En una administració, a una botiga... A una botiga. A una botiga. Sí, perquè he entrat dient bon dia i m'han parlat del català. Uh-huh. Després m'he quedat... Ups! Ara no, com continues? Ara què fa? Uh-huh. Encara que immediatament vulgui... fer uh-huh. els cursos. Comentaves que els teus fills ja viuen aquí des de fa uns anys i és ara que tu has vingut a estar amb ells. Sí. Per tant, tu ja sabies que existia una altra llengua, no? Aquí a, sí, clar que sí. A Catalunya. Ja havia començat a Venezuela fent el Duolingo. Ah, mira! Sí. La primera paraula al català que m'ha encantat va ser... maduixa. Mira. Em semblava que deia fresa a maduixa uh-huh. era molt completament distint. Molt diferent. Sí, molt diferent. Va començar d'aquesta uh-huh. manera i... Sí, vas començar allà a Venezuela, allà amb el Duolingo. Sí. Sí, ja sí, una sí, mica preparant-te pel que vindria. Sí, uh-huh. per saber dir sí, sí. El bàsic, no? Clar. Sí. I, home, jo de tu hagués anat a una fruiteria i hagués dit maduixes. Maduixes. Així directament. Bon dia, maduixes. Maduixes. Sí. Molt bé. M'agradava molt. Maria Inés, llavors, quan practiques el català? No sé si amb els teus fills tens oportunitat de parlar... El meu fill, el major, parla català, uh-huh. però vius molt, molt lluny de casa. La meva filla l'entén, però no parla gaire bé. Vaja, que la més avançada ets tu. La més avançada sóc jo i el practico amb el meu veí. Uh-huh. Tinc un veí que és català i de vegades parlo el català amb ell. Uh-huh. Molt bé. Sí. Ara en quin curs estàs? Estic a l'intermedi 3. Intermedi 3. Sí. Molt bé. Sí. I també estic anant a una coral, uh-huh. perquè a part dels idiomes m'agrada cantar i aquesta coral és... canto solament el català. Uh-huh. Uh-huh. Aquesta és una bona manera també, Jordi, oi, d'aprendre català? Sí. No necessàriament restringida al que seria un curs acadèmic, no? Un curs de continguts i de coneixements, sinó una altra manera d'apropar-se sí. a la llengua. Aquesta és una coral que està formada per alumnes. De català. Uh-huh. Uh-huh. Sí. Però és veritat el que dius tu, que és molt important buscar activitats fora de l'aula que on tu puguis aplicar tot allò que estudies. Uh-huh. Aquesta, venir a la ràdio, per exemple, és una. Anar a una coral també és una altra. El voluntariat lingüístic és una de molt important. Uh-huh. Nosaltres estem cada vegada més centrant-nos a facilitar aquestes activitats, que són també activitats de contacte amb la societat, no? Sí, sí.
socialitzar-nos. De fet, hi ha una activitat que forma part dels cursos, que s'avalua, que és visitar entitats de Sant Feliu. Entitats que van des de l'Arxiu Comarcal, a l'Ateneu, al Casal de la Dona, etc., allà on puguin practicar el català, i això els dona nota per al curs. Molt bé. Sí. Maria Inés, li pregunto sempre a tots els alumnes que venen, els hi pregunto el mateix, però és curiositat. Què és el que més et costa de la llengua? Els pronoms febles. Ai, sí, tu ets de les meves. Totalment. Ara s'estan barallant. Estic barallant tots els dies amb els pronoms. Difícil, oi? Molt difícil. Però jo sempre dic el mateix, també. És que és difícil pels catalans. Imagina't, sí, no? Sí. Per les persones que no ho tenen com a llengua habitual. No. Jo prefereixo que parlar totes les paraules abans dels pronoms febles. Abans que els pronoms febles. Sí, sí. Clar, i tampoc t'ajuda el fet de practicar, perquè com que molta gent no els diu correctament... No, és exactament. Tu potser els estàs aprenent ara de nou, però sí, hi ha gent que no els ha après. No ho sap res. Per tant, els desconeix. Sí. O els aplica malament. O sigui, La meva professora d'informàtic m'ha dit, t'hi puc ajudar? I jo l'he dit, amb els pronoms febles. I m'ha dit, no. Ui, no. Això sí que no. El que sigui menys els pronoms febles. Menys aquest. Maria Inés, on més pots practicar el català? Perquè veig que... no només que et defenses prou bé, sinó que t'esforces en trobar espais, sí, no? Espais, sí, on poder... Jo aprofito d'anar a xerrades de distints temes, com música, salut i coses en general. Temes que t'interessen a tu, no? Sí, sí. I també a la televisió, les notícies... alguna sèrie... I escolta, el Duolingo l'has deixat ja? No, encara no. He abandonat el Duolingo. És que jo el vaig abandonar una temporada, de fet ja... I... molt pesat, És pesat. Sí, sí, perquè m'envia molts correus insistint que fa temps que no connecto i... Sí, sí, al final... T'estranyam. Massatjava molt. El Duolingo va molt bé, però té un petit problema, i és que has de començar des del principi. Sí, sí, sí. Sí, no pots triar a nivell intermedi. I suposo que l'èxit està en la repetició, no? Sí. T'ho pregunta... I repetir. De mil maneres diferents t'acaba preguntant el mateix. Però és pràctic, Sí, és pràctic, sí, i gratuït. No, està molt bé perquè... Comissió, però és així. Sobretot per algú que comença de zero amb una llengua, no? Sí. Perquè parteixes de la base i vas avançant i t'animes, no? Però jo prefereixo la televisió. És constant, són moltes paraules, clar, les que no escolta, practica... Sí, sí. Sí. Molt bé. Doncs, Maria Inés, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa. No, gràcies a vosaltres. I explicar-nos la teva experiència amb la llengua, amb el català. I Jordi Serra, com sempre, moltes gràcies també. A disposar, ja ho sabeu. Ens veiem a la propera. A la propera. Que vagi molt bé. Adéu.